Smile and Learn. Hola amics, benvinguts a la classe de cuina. Avui us ensenyaré tots els verbs que necessites per convertir-te en un gran xef. Estàs preparat? Som-hi! Pelar. Pelar. Repeteix amb mi. Pelar. Ben fet! Picar. Picar. Repeteix amb mi. Picar. Bona feina! Fregir. Fregir. Repeteix amb mi. Fregir. Genial! Torrar. Torrar. Repeteix amb mi. Torrar. Bé! Batre. Batre. Repeteix amb mi. Batre. Ben fet! Escalfar. Escalfar. Repeteix amb mi. Escalfar. Bona feina! Tallar. Tallar. Repeteix amb mi. Tallar. Genial! Pesar. Pesar. Repeteix amb mi. Pesar. Ben fet! Bullir. Bullir. Repeteix amb mi. Bullir. Ben fet! Rostir. Rostir. Repeteix amb mi. Rostir. Bona feina! Quants verbs nous! Els repassem perquè no se'ns oblidin? Pelar. Picar. Fregir. Torrar. Batre. Escalfar. Tallar. Pesar. Bullir. Rostir. Molt bé, amics! Això ha estat tot per ara. No et perdis el següent vídeo sobre els verbs que utilitzem a la cuina. Fins després! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.